Bé, continuem amb literatura juvenil. Ara és el torn de l'estranya que habita els meus somnis, de Lourdes Boigues. Bona nit. L'autora ens mostra una novel·la amb les característiques de les històries de terror sobrenatural. Lourdes, però vull que m'ho expliques tu. Amb aquesta obra ens presentes un adolescent que arran d'una prova d'hipnosi, es diu una broma, no? D'hipnosi, comença a viure un malson. Sí. Per què li fas aquest patiment i aquest... És que m'agrada fer sofrir els lectors. M'agrada tenir-los en suspens, en tensió quan llitgen i enganxar-los a la lectura perquè el públic juvenil, si no l'enganxes des de la primera pàgina, no continuen. Ells són així. Si no els agrada el primer capítol ja l'han deixat. I aconsegueixes enganxar-los amb aquest patiment, aquest sofriment, això? Sí, perquè a ells els agrada això, Sí, de fet, les pel·lícules de terror són pràcticament les que més veuen els adolescents. Busques ajudar-los d'alguna manera? Com descriuries la teva adolescència? Vas necessitar llibres d'esta manera per a que... Anem a veure. Encara no és un llibre de terror, perquè jo soc molt cagueta, no escriuria un llibre de terror. Però sí que a mi la lectura em va ajudar molt. Jo era una persona molt tímida, i gràcies a la literatura, tant a l'escriptura com a la lectura, he superat bona part d'aquesta timidesa. I normalment escric allò que a mi m'agrada llegir. A mi també m'agrada que una novel·la m'entretinga, que em tinga apassionada, enganxada a la cadira. I per això intento que els meus lectors també es passi el mateix. I parlant d'entretindre, explica'ns un poc sobre la protagonista de l'obra, quin és el fil de la història? Com ens enganxaries ara a nosaltres? Sabina és una jove que aparentment ho té tot en la vida, és privilegiada, perquè és bonica, és popular a l'institut, els xicots l'admiren, té una família que la protegeix, però arran d'una sessió d'hipnosi, com has dit tu, mig en broma, comença a tenir uns somnis que li provoquen molt de malestar, en els quals apareix una xiqueta que plora. A més, s'adona que sap parlar portuguès, un idioma que mai no havia après. I tot això fa que s'angoixe i demani ajuda. I demana ajuda no a les seues amigues més íntimes, sinó a altres persones. En part, una jove també que té problemes familiars, a Rudi, que és un friqui, el típic friqui d'estos que es deixen a un costat, pobre, i un aprenent de detectiu. I entre tots intentaran esbrinar quin és el secret que s'amaguen darrere d'aquests somnis. Em sembla una història prou... És una mica complicada perquè al cap i al fi hi ha una protagonista però hi ha molta gent allà al seu voltant intentant ajudar-la, encara que aquesta gent tampoc està estable del tot. Exactament, és que els adolescents no oblidem que són molt inestables per qüestions hormonals, per qüestions socials. Jo, com tinc fills adolescents... Estàs vivint en primera persona. Sí. Bé, i aquesta història té punt i final? Ja m'han preguntat si hi haurà... La Sabina va créixer, creixerà, es quedarà a l'adolescència per sempre? Ja m'han preguntat si hi ha segona part, més d'un lector d'esta novel·la. Jo no dic mai que no, perquè com li agafa tanta estima als personatges, sempre deixo una porta oberta per a poder continuar. No dic que no. Bé, doncs esperarem que hi hagi una segona part d'aquesta novel·la i que coneguem moltes Sabines, però Sabines amb una llum final on aconsegueix que n'eixir d'aquest malson i que tot quede en una broma d'hipnosi. Moltíssimes gràcies i no pares mai d'escriure. Val, gràcies. Gràcies. A continuació passem a parlar amb Boro Vendrell. Ens toca parlar d'un clàssic, l'Odissea d'Homer. Boro ha fet una adaptació junt amb les il·lustracions de Paco Jiménez que per causes desconegudes o conegudes no ha pogut acompanyar-nos aquesta vegada sí. Així que et preguntaré d'on ha sigut aquesta intenció feta ja realitat de voler mostrar als xiquets, perquè hem de dir que aquesta adaptació està feta per a xiquets de 10 anys, per a que puguen conèixer els nostres clàssics, que no sempre estiguem que les novetats està bé saber-les, però els clàssics han d'estar ahí. Per què has fet aquesta adaptació? Perquè es tracta de la gènesis de la literatura universal. Estem davant dels primers textos escrits sobre històries que ja se coneixien a nivell
oral segurament sobre el mite de la guerra de Troia. Jo, la comparació que faig als meus alumnes sobre l'Odissea és que és una cosa comparable a el que va fer Homer o el que va fer Enric Bagor. És a dir, posar per escrit tota una tradició literària, però la diferència és fonamental, que és el segle, és molts segles abans de Jesucrist. Assistim a la gènesis de la literatura universal. I has nomenat Troia. Per què nomenes Troia? Has destacat Troia en aquesta adaptació? Perquè l'Odissea, igual com la Ilíada, són dues obres literàries que naixen en el mite de Troia. És a dir, molta part de la gènesis de la literatura universal parteix d'una sèrie de mites, com és el mite de Tebes, d'Aïx, per exemple, Edip, les històries, totes les tragèdies que hi ha al voltant d'Edip rei, i en Troia les dues grans obres literàries que li s'han atribuït finalment a Homer són la Ilíada i l'Odissea, però a saber de qui són aquestes històries. Això funcionava a nivell oral i sembla que Homer va fer una cosa com de sistematitzar-les, de construir dos grans històries. Està bé que també intentes ensenyar aventures que igual no se li ha donat la importància necessària que hagin tingut. Creus que caldrien més autors clàssics a la secundària o a l'últim cicle de primària? Jo penso que hi ha una mancança de literatura universal? Que els alumnes haurien de llegir els clàssics, a banda dels autors actuals, evidentment que també, però sense els clàssics, vull dir, a partir de la literatura dels clàssics n'hi ha tot un diàleg que tots els autors, tots els que escrivim, en certa manera estem en aquest diàleg sobre temes que són universals i que perduren el temps. I clar, no pots prescindir dels primers. Clar, però tots sabem que els clàssics normalment no són atractius per a tota la gent, encara menys per a la joventut. Són Jo discrepo d'això. Discrepes? Totalment. Jo també discreparia perquè a mi m'agraden els clàssics, els he llegit, però... Jo crec que no és veritat això, vull dir que es tracta d'acostumar, si tu acostumes a un xiquet a menjar cochinaes, doncs menja cochinaes. Clar, aleshores sí que hi ha una mancança en l'educació. Si acostumes a menjar marisc, li encantarà el marisc. Aleshores sí que... I això és marisc. Ja, però si tu no el dones des del començament, des de l'inici... Calen més adaptacions actualment. Jo crec que no n'hi ha ningú problema en que llegeixen els clàssics els alumnes. El que passa és que n'hi ha que introduir-los bé. Evidentment, als 10 anys tu no pots donar-los la història sencera, has de fer una adaptació, però a partir de les adaptacions poden anar a poc entrant en ells. En això estic d'acord amb tu. El que dic és que igual agafar-lo des de ben menut no és molt atractiu per als xiquets, per això necessiten gent com tu que vulgui no simplificar-ho, sí, en certa manera, sinó que fer-lo més divertit, més... Entrar-los a la seva edat, és a dir, procurar que les coses que expliques se les puguen entendre, ja està, simplement és això. Però no inventes res, vull dir, al cap i a la fi les adaptacions són clàssics. Sí, normalment acostumen a ser prou fidels, no? A l'Odissea, què trobem en quant a l'aprenentatge? Què obtenen els més menuts? Vull dir, la finalitat és que apropar-los a la literatura, com bé has dit, però en quant a aprenentatge, tu que ets professor, això com et marca tu a l'hora d'ensenyar-los a ells? Aprenen, en principi, primer que res, que és la literatura, després una sèrie de mites que han existit i que li han donat així d'aquesta literatura i sobretot també una sèrie de valors i veure com evolucionen una sèrie de personatges en unes situacions conflictives que no tenen res a veure en les situacions en què un xiquet de la seva edat es troba ara, però és una manera també de fer-los entrar en un món que per una banda és de la ficció però que per altra banda també va ser real en un moment determinat, com a mínim els valors que se transmeten. Per exemple, en la Ilíada podem trobar un heroi de pedra picada com és Ulisses i en l'Odissea pots trobar en la Ilíada a Ulisses no, Aquiles, que és un heroi de pedra picada, i en l'Odissea Ulisses que és més l'astúcia i la intel·ligència, i inclús si mirem des del punt de vista de la guerra, sembla que és el que inventa l'espionatge. Vull dir que n'hi ha coses ahí que
que clarament se poden veure des d'un punt de vista actual. Sí, en quant a valors, pense que sí, que calen ensenyar-los prou valors i des d'ahir es podria començar, perquè és un inici prou interessant. No? O descobrir simplement que l'home és un ser absurd i que això de l'existència de l'home des del principi no funciona. Per què dius això? Perquè ho dic perquè és així, no té sentit. No té sentit. Sí, té la seva lògica, la veritat. No és una broma, va bé. Si ho penseu, si li pegueu voltes igual, encara té raó en això de que l'home no existeix. Bé, així deixem això. Moltíssimes gràcies per la presentació de l'Odissea. M'hauria agradat preguntar alguna cosa sobre il·lustració, però... Això, Paco. Això, Paco, però bo. Moltes gràcies. I continua educant els xiquets, per favor. Va bé, a tu. Un aplaudiment per ell, agradar-li. Bé, a continuació passem amb Maria Josep Escrivà, que Maria Josep ens explicarà l'home del capell de palla, que és un home que viu en els somnis de la gent. Que viu en els somnis de la gent. Sí, com que estic totalment d'acord amb el que diu Boro, que això de l'existència i de la humanitat encara està per demostrar si tenim alguna cosa a fer i a dir en aquest món. Aleshores hi ha una alternativa bastant, anem a dir, que ens pot ajudar, que és la literatura, no cal dir, la ficció literària i en aquest cas, com en la història de l'home del capell de palla, la possibilitat de somniar. I jo sempre dic que a mi m'agrada molt aquest espai que té és mig de ficció, mig de real. A mi quan no m'agrada el que veig al meu voltant, tothom tenim la possibilitat i la capacitat d'inventar-nos una alternativa. I aquesta alternativa pot ser igual de real o de vàlida que la pròpia realitat, que és un autèntic desastre i una autèntica calamitat. I aleshores així una mica va néixer l'home del capell de palla, que és un home que va a cavall d'una bicicleta, que va recorrent solanes de muntanya, viu a l'estiu i que viu sempre de somni en somni. Viu en els somnis de la gent, sempre en un espai, aquest espai de llibertat que són els somnis. L'home del capell de palla de vegades passa temporades llargues on no el somia ningú i aleshores està com en aquell món en què només viuen les ombres, no adquireix personalitat, però de sobte torna a somiar-lo algú. I en la història, que és un relat que jo no diria per a res que és juvenil en absolut, a mi m'agrada escriure, m'agrada la literatura que no té edats, no? Aleshores és un conte que sé i he comprovat que funciona des de per a xiquets menuts fins a gent adulta, sense límit d'edat. Aquest home, una nit, en un moment donat, es troba amb una adolescent, en aquest cas, sí, amb una adolescent, que per un moment el somia i aquesta adolescent somia l'amor. Mare de Déu Senyor, somia l'amor. Per primera vegada, allò que ella encara no sap què és, però per primera vegada s'enamora. Tot això dit en molt poquetes pàgines i acompanyat d'unes il·lustracions precioses d'Amadeu Vives, que són il·lustracions fetes sobre arena. Aleshores, si vols t'explique. Sí, m'agradaria, arran d'aquest llibre apareix un espectacle que m'agradaria que l'explicara ella perquè ningú millor que ella va explicar-los en què consisteix aquest gran espectacle d'il·lustració d'arena. Sí, al parlar de les il·lustracions, el punt de partida és el text, però a partir del text som un grup d'artistes que treballem en equip i hem construït un espectacle multidisciplinari on Amadeu Vives treballa sobre una base d'arena i aquestes il·lustracions que ell va fent en l'escenari en directe es projecten en una pantalla.
I això acompanyat de la música de Dolçaina, de Xavi Richard i de Cristina Martí i de piano d'Àlex Velázquez. La narració meua allí en escena. Aleshores, per nosaltres també és fonamental aquesta posada en escena perquè també recull, pensem que d'una manera fidel al que és la història del conte, la fragilitat, la fugacitat. Amadeu dibuixa, però al mateix temps desfà les seues il·lustracions, les torna a dibuixar i així va transcorrent el conte, la història, que dura mitja hora. Realment puc dir que és una de les coses que jo he comprovat quasi com una espectadora que amb la literatura, allò que diem, amb la literatura, amb la paraula, es pot seduir fins a uns extrems impressionants i inesperats. Aleshores, amb les arts en general, també, evidentment, amb la imatge, aquesta capacitat de seducció de la imatge, d'atracció. En fi, un espectacle bonic. I a mi m'agradaria, si tu vols, m'agradaria molt llegir el principi del conte, que és una pàgina molt breu, perquè descriu una mica qui és el personatge. Perquè al cap i a la fi, com que li donem vida a l'home del capell de palla just a partir de la lectura en un escenari, doncs us llegiré el principi. L'home del capell de palla sap que només existeix en els somnis dels altres i cada nit espera que algú el somie damunt de la seva bicicleta de ferro. El seu aspecte pot ser el d'un home al voltant dels 25 anys, encara que ningú no sabria calcular quina garbera endú vivint de somni en somni. Té la pell color de fulla seca i uns ulls castanys que les amples ales del capell no deixen veure amb comoditat, però que de qualsevol manera transmeten la serenor dels bancals en guaret. Són els ulls d'una persona humil que se sent a gust amb la vida perquè sap que només pot evitar somnis plàcids. Vesteix amb pantalons curts perquè cal dir que l'home del capell de palla sempre viu en estiu. El seu capell d'ales amples, amplíssimes, fa un frufru aspre quan el vent el toca i els que més s'hi han fixat asseguren que igual que alguns s'enganxen una orquídia al trau de la camisa, l'home del capell de palla du una ploma blanca, com la dels escriptors del passat, que s'estova amb el pedaleig, com si fos un núvol petit, i etc. És el meu fan. Gràcies. Gràcies perquè cal dir que sense l'editorial Edicions 96 no existiria el llibre i just és innecessari dir-ho en públic. Efectivament. Bé, moltíssimes gràcies per aquest llibre, per aquesta obra mestra, als tres, que no s'acaben mai les arts, que continueu somniant per sempre. Moltíssimes gràcies a tots per haver assistit a aquesta taula rodona i continuem.